cançó sobre el coronavirus. ¿Vale? Bueno, hem de aquesta veu, però ara quan la cantim per tenir normal, ¿vale? Perquè ho enteneu. Si així ho enteneu, faré un altre vídeo així, ¿vale? Cantant la cançó amb aquesta veu. Coronavirus, coronavirus, ai que ens vol posar malalt. Però nosaltres, que som de llestos, ens rentem molt bé les mans. Ens tancarem a casa, 15 dies, ens tancarem a casa per poder-te destronar. Xi. Vale. I quants dies hem passat ja, Marçal? Avui hem passat Divendres, dissabte i diumenge. I ara arrencarem aquest. molt bé. Ara ensenya ben de prop el coronavirus. I l'últim dia, què li traurem l'últim dia? L'últim dia li traurem la corona, mira. Mireu-ho bé, el coronavirus. El coronavirus.